aquesta aquí ara sí que és la romànica. Aquesta primera trobada sobre el terreny entre els tècnics de patrimoni de l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona significa el tret de sortida al projecte de rehabilitació d'aigua freda de dalt. A partir d'aquesta primera visita d'obra, establiran les patologies que pateix el conjunt. Avui fan les primeres visites per fer tres feines prèvies i necessàries. En primer lloc, l'estudi geotècnic. Estem situats sobre un massís de pedra tosca que té les seves dinàmiques geològiques molt específiques. Per altra banda, l'estudi de les patologies arquitectòniques pròpiament dites, del que és el conjunt construït, que té totes les patologies possibles, per tant, el resultat ja el sabem, està molt malalt l'edifici. I en tercer lloc, la planimetria estricta. Un cop acabats els informes previs, iniciaran la redacció del projecte i del pla d'usos, que es faran en funció del finançament que puguin aconseguir per tal de convertir el conjunt en una destinació cultural i turística. Quan tinguem els diners, i això no és cosa de l'Ajuntament, això és cosa de diverses institucions necessàriament, eh, s'intervendrà en, en l'edifici. Sense oblidar, per altra banda, que l'edifici no és estrictament municipal. Aquí també té molt a dir el bisbat de Vic, que en definitiva és actualment el propietari. Per tant, és una actuació molt ambiciosa en amb diversos actors i molt cara. A partir d'aquest procés podran determinar el cost real de les obres de rehabilitació de l'edifici. De moment, la Diputació ha atorgat a l'Ajuntament una subvenció de 70.000 euros per la redacció d'aquests estudis i del projecte.